Hola Minecrafters, ¿qué tal? Això és Catacraft Modded. Bueno, avui estem aquí, muntat aquí l'estació del Fusion Crafting, ¿vale? Que és la forma de craftejar que té el Draconic, perquè avui augmentar la nostra bola de l'orbe que la tenim el dia 4 o el dia 5, no me'n recordo, fins a la del 8, que és el màxim, ¿vale? Per fer-ho necessitem aquest Awakened Draconian Block, ¿vale? Que val una pastaza, entre ells cors de drac, ¿vale? Vaig estar matant dracs un rato, no en tinc prou ni per fer-li prop. Hola, gràcies. Ens queden ara mateix 13 cors, ¿vale? I el que estic fent ara és craftejar això, ¿vale? Que és xulo. Mira, us ho deixo aquí. Comencen a sortir unes boles i a fer voltes, i és en plan una mica màgia, per dir-ho d'alguna manera, ¿vale? Veieu que es van com sortint les bombolles aquestes, i és lent, ¿vale? Molt, molt, molt lent, i aquí estem, donant-li energia en el màxim, i això així funciona, ¿vale? Has de posar els ítems aquí, que queden com enganxats en aquestes pedres. El màxim de craftejos que he vist són de 10, ¿vale? I hem posat això així, però em sembla que és una mica igual la forma que se li donin en aquests injectors, o com es digui, injectors, sí. I això sé que es pot automatitzar, però encara no he fet cap prova, o sigui que de moment ho estic fent tot a mà, ¿vale? També em vaig fer, per si no veniu en els directes, ¿vale? Em vaig fer l'armadura del Draconium. Ei, aquí l'osito de peluche. Vale? I això ara, quan arribi en el 100, aquestes boles començaran a donar voltes aquí. En plan, estan passant coses. Vale? Per tant, el pla de l'episodi d'avui és... ara deixarem això així. Vale? I anirem a matar dracs per aconseguir els 378. Soc un panoli si no us he deixat veure l'animació. Però bueno, 378 blocs de Awakening Draconian Block, ¿vale? Que ara mateix en tenim, pues... 60. Igual 64 si aquells encara no han arribat. O sigui que ens queda molt allà. Vale, he vist que hi ha una manera d'automatitzar això, perquè ho vagi fent, ¿vale? I és donant-li una senyal de redstone. A veure si hi ha cap rellotge així que ens pugui ajudar. Aquest no m'agrada. A veure si n'hi ha cap així de refetú. Sé que aquest senyor uns transmitter, receiver... Counter, timer. Vale, no tinc res fet. A veure, sequencer... No sé si deu ser aquest. Perdón, no hi ha res tant? Que malament estem. No ens queda res tant, no l'estem processant en el resto. Ah, que malament. Bueno, ara torno. Molt bé, sembla que funciona, vale? Aquí s'està craftejant ara un per provar, ¿vale? Li he posat el timer aquest aquí després de tornar a ficar el redstone dins dels oles que processem, i ara estic esperant que acabi tot aquest cicle, ¿vale? Així també podeu veure com acaba l'animació, que sóc un patrós, no us l'he ensenyada. Vale? I en teoria, quan això acabi, se n'hauria d'anar i al cap d'uns pocs segons tornar-se a activar sol. Vale? Sempre i quan ens quedin aquí els materials suficients. A veure, dolor, intriga, molt bé, veus? Ja s'ha posat. Vale. Així almenys acabarem aquests cors, crec. A veure, quants en queden? Així es para, d'això ho sé, però... Epa, un... Ai, 9, i aquí 5, o sigui, hem de posar més d'aquests. Vale, aquests quins són? Els core. Oh.
Vale, ara sí, tenim prou d'Acronium, tenim prou calls, vale? El deixem aquí a marxa i anem a Matadrax, vale? Poc apassionant el tema, però anem. Molt bé, doncs crec que ho tenim tot, vale? Hem muntat aquí un importador de líquids perquè vull deixar la zona de on matem els dracs sense líquids perquè és un rotllo, vale? I porto el quarry i anem a fer la prova, a veure què tal va això, vale? És una mica rotllo, he intentat fer-ho en pedra, no he sortit gaire, vale, justament és fosc. Vale, el posarem en aquesta banda d'aquí. És que s'ho carreguen tot, eh? És una passada. El posarem en aquesta illa. Vale, primer farem la dels líquids. A veure què tal funciona això, que no ho he trobat mai. Vale? En teoria hem de fer un bots de 64, 70, 64, vale? Aquí no ho he fet bé. Vale, i si la posem aquí... Això hauria de tenir energia, li posem la targeteta. A saber què és, d'on surt això. N'he fet una altra, posa. Vinga, ensenyem-la. Ah, no he agafat palanques. Sort que hi ha arbres. No passis. Vale, a veure si funciona això. Veieu com que el 0-0 està allà baix, es fiquen a sota de l'aigua i és un rotllo de mucho cuidado. Això està funcionant o no està funcionant? Sembla que sí. Que cabron! Veieu lo que us diria? I això haurà desaparegut, com ja hem dit ara, no? Anem a fer-ho diferent aquest cop, vale? Anem a... a posar un angel block aquí. Vale, i aquí a sobre hi posarem el builder. Si l'he agafat, sí. Vale, molta porqueria. Ens fa lluny que no... d'aquests mamons ens trenqui això. Thank you.
Bueno, Minecrafters, pues ya la tenéis montada. Es enorme, ¿vale? Enorme, enorme, enorme. Y cap una barbaritat. ¿Vale? Des del darrer clip fins ara ha estat com 3 dies en marxa i encara no ha arribat a l'1%. O sigui, tenim una barbaritat aquí d'energia acumulada, però encara no ha arribat ni a l'1%. O sigui que tela, telita, tela. Però fins aquí hem tingut temps avui, vale? Aquesta bola són quasi 1.500 blocs col·locats, o sigui que telita, telita. Vale. I tot això no l'aconseguirem omplir en la vida, vale? Ni de conya. Però m'agradaria arribar a un percentatge, ja que dius, un 1, un 2, un 3, un 4, un 5, no sé. Algo així, vale? I per això he pensat que, com vaig una mica perdut amb això dels mods, vale? He pensat, bueno, he pensat jo solet, vale? Sinó que vaig veure un vídeo del Dire Wolf, vale? Que és el creador del pack, que feia una cosa que es diu Rainbow Generator, vale? Que es tracta de posar en marxa un munt de generadors i un que es diu Rainbow, vale? Ho he craftejat tot aquí, vale? I es trataria de posar en marxa tots aquests generadors, i quan tots aquests generadors estan en marxa, aquest genera 25 milions d'RF per tick, vale? I així poder fotre-li canya. A veure si aconseguim omplir un percentatge decent, vale? O sigui que els propers episodis estarem utilitzant tots aquests generadors i al final posarem en marxa aquest d'aquí, vale? Bueno, però el que deia, fins aquí. Si us ha agradat el vídeo, deixeu un like. Si us ha agradat prou, us podeu subscriure. I a mi el que més m'agrada és que comenteu, doneu-me idees per poder continuar amb la sèrie. Vale? Vinga, fins aviat, Minecrafters. I recordeu, els dijous, Catacraft. Fins ara.